Miqui, què ens gravaràs avui? Avui toca fer el nai perdut, el res no seria, les guitarres, gravar la veu d'aire, gravar la veu de les cançons que vam fer ahir amb guitarra. Moltes coses vols fer, eh? Acabades. No, però pot ser que les veus les acabem de gravar demà. Sí, n'hi ha o què? Sí, home, sí. Farà tot això que diu o no? Avui no he perdut i res no seria. Mami! A camp pet. Estàs afinat o vols que t'afini? Anem una mica tard, eh? Ja. M'encanta. Si es que la vida es la hostia y yo no sé por qué estoy triste.